El curs 2008-2009 va ser un any molt especial per Caprabo. Començava el projecte educatiu en alimentació saludable i responsable Tria Bo, Tria Sa, dirigit a alumnes de 8 a 12 anys i les seves famílies. Amb el compromís de fomentar els bons hàbits en alimentació des de la infantesa, vam ser els pioners a obrir les nostres botigues a tota Catalunya per fer tallers escolars presencials guiats per dietistes nutricionistes. Vam incorporar el primer cicle d'educació infantil on els nens i nenes de 2 a 3 anys aprenen a conèixer els productes frescos i de proximitat visitant les nostres botigues. Pel nostre 10è aniversari vam inaugurar la web del projecte i llavors ja fèiem més de 350 tallers anuals amb més de 3.000 participants en total. Vam ampliar el projecte a tots els cicles d'educació infantil i primària, oferint una sèrie de recursos elaborats per experts i adaptats als diferents nivells, com guies didàctiques per realitzar a l'aula, jocs interactius, butlletins amb activitats, tallers presencials, concursos, per explicar nous conceptes relacionats amb la nutrició i la sostenibilitat, com els productes de proximitat i temporada, el Nutri-Score i el plat nutricional o el malbaratament alimentari. Vam convidar a les nostres botigues a les escoles a realitzar tallers implementats pels mateixos docents. Vam oferir a les famílies, un pilar fonamental del projecte, diferents recursos per fomentar una alimentació saludable i sostenible a casa. Any rere any, els docents participants destaquen la motivació que dona el projecte al seu alumnat per triar bé la seva alimentació i portar un estil de vida saludable i sostenible. En aquests 15 primers anys hem aconseguit arribar a prop de 200.000 nens i nenes i les seves famílies i hem realitzat gairebé 4.000 tallers a les nostres botigues. I encara volem fer molt més! Vols participar en el projecte? Consulta la nostra web www.triabotriasa.es.